Bon dia! Avui parlarem de la narrativa històrica realista i costumista, del naturalisme i també, naturalment, de Narcís Oller. Primer de tot, ens hauríem de situar. Narrativa catalana del segle XIX comença amb un inici de segle on hi havia molt pocs lectors en català, molt pocs lectors en català de novel·la, concretament. I al principi d'aquest segle XIX, durant el primer terç, a més, no hi ha autors catalans. El segon terç d'aquest segle comencen a haver-hi autors catalans, però escriuen en castellà. Finalment, al final del segle, trobem un inici, una recuperació, que ve donada per Antoni Bofarull. Els gèneres narratius d'aquest segle són la novel·la històrica, la novel·la de costum i la novel·la de fulletó, tots sota la influència de grans autors internacionals com Walter Scott, Pushkin, Victor Hugo o Balzac. La recuperació que es dona del gènere narratiu és l'última. Primer ve el teatre i la poesia i després la novel·la. És una recuperació tardana i trobem les causes en una manca de tradició narrativa. Val a dir que l'última gran novel·la va ser Tirant lo Blanc, una manca de llengua unificada, fet que és molt important a l'hora d'escriure narrativa, autors no professionals i una inexistència de lectors i editorials. Aquesta recuperació es consolidarà sobretot amb Narcís Oller, que és l'home del realisme i el naturalisme. Doncs bé, la narrativa històrica la podem analitzar des de tres etapes. Primer de tot, la història medieval espanyola, després la història medieval catalana i, finalment, la novel·la històrica, que passa a ser de consum perquè els lectors comença a agradar-los. Amplia aquest gènere la seva ideologia nacional, com per exemple amb Don Joan de Serrallonga, de Víctor Balaguer. Val a dir que de novel·la històrica n'hi hagué poca, i n'hi hagué poca fins l'Orfeneta de Menargues, d'Antoni Bofarull, i les causes van ser socioculturals, naturalment. La novel·la realista i el quadre de costums es poden analitzar junts. El quadre de costums era el gènere més representatiu de l'època i les característiques d'aquest gènere les podem trobar en una absència d'argument, unes descripcions minucioses i molts, molts diàlegs. Apareixen molts tòpics repetits i el màxim representant podria ser Emili Vilanova, qui va escriure Escenes barcelonines. Pel que fa a la novel·la realista, les característiques són molt semblants. Hi ha una realitat de l'època com a tema literari. Hi ha una inspiració en models francesos, Balzac i Flaubert, per exemple. I sobretot està basada en la burgesia. Però, val a dir, no tota la novel·la realista compleix aquestes característiques. Els autors més representants podrien ser Carles Bosch, de La Trinxeria, que va escriure L'hereu Noradell, o Maria Vayreda, que va escriure La Punyalada. Pel que fa al naturalisme, hauríem de començar parlant de Zola, qui va escriure Le Roman Experimental el 1880 i es podria dir que és l'inici del naturalisme a tota Europa. El naturalisme és una evolució del realisme, és una conseqüència de l'evolució científica del segle. Dona una visió objectiva, recordem-ho, de les classes populars. Els factors de desenvolupament d'aquest moviment venen donat per diversos, per diferents aspectes, com per exemple la filosofia d'Auguste Comte, que parlava del positivisme, l'experiència és l'únic punt de partida, o també de la teoria de l'evolució de Darwin, o, per què no, de Thuan amb el determinisme, qui diu que l'home és esclau del medi i de l'herència. Finalment, també sota la influència de Marx i Engels amb el manifest comunista. El model d'aquesta novel·la, de la novel·la naturalista, parteix de tres etapes. La primera, recollir dades. La segona, formular hipòtesis. I la tercera, anotar els resultats. Naturalment, la novel·la, per tant, és entesa com un experiment científic. Els objectius d'aquest procediment són analitzar les característiques ambientals i hereditàries
que l'autor no valori res mentre escriu i veure que l'home és la causa i l'efecte de la societat. És a dir, és el lector qui acaba fent el judici de l'obra i qui, després, ha de reformar ell aquesta mateixa societat. L'estil es basa, sobretot, en una descripció per sobre de la narració. Hi ha una claredat lògica molt gran i la llengua s'usarà o s'emprarà segons el tipus de personatge. Per tant, podem veure diferents registres. A Catalunya hi hagué molts crítics literaris. Josep Yxart i Joan Sardà en són un bon exemple. Però també hi hagué autors dins d'aquest moviment, com Narcís Oller, Josep Pous o Joan Puig i Ferreter. Narcís Oller, com hem dit, és el màxim exponent. I per veure la seva obra, primer de tot hauríem de veure com es va introduir el naturalisme a Europa. I ho feu a través de personatges tan importants com Dickens, Flaubert, Balzac, Zola, Tolstoi o Dostoyevski, però també a dins d'Espanya, com Pérez Galdós, Pardo Bazán i Clarín. Oller neix a Valls el 1846, es trasllada a Barcelona, estudia dret, treballa de funcionari i de procurador. És lector de clàssics neoclàssics i romàntics i mor el 1930. La seva obra és realista o naturalista i també sentimentalista, és a dir, és un romàntic tardà. Per analitzar la seva obra podem dividir-la en tres etapes. La primera, naturalment, d'aprenentatge, on se situa entre el romanticisme i el realisme, en la qual va escriure La papallona el 1882 amb un pròleg, tenim més que menys, Emile Zola. El realisme d'aquesta obra el podem veure en moltes de les descripcions que hi ha d'ambient i de caràcter dels personatges. Però també podem veure un romanticisme, en què? En el tema de l'engany i de la redempció del pecat dels protagonistes. Després, la segona etapa és la de la consolidació entre el realisme i el naturalisme. Hi trobem les seves obres més rellevants, com per exemple L'Escanyapobres, el 1884. És una obra realista perquè hi ha moltes descripcions, però també és naturalista perquè hi ha el procés científic que podem trobar a l'aparició dels personatges. Se situa en un marc rural amb vies d'industrialització, és a dir, hi ha un canvi en la societat. Aquesta obra, val la pena recordar-ho, guanya els Jocs Florals. I el tema primer de tots és l'avarícia en tots els seus personatges. I finalment, val a dir, també, que es queden sols. Una altra obra famosa de Narcís Oller és La febre d'or, escrita el 1890, on es defensa el capitalisme productiu. Hi ha un reflex de l'obsessió pels diners. Té una base històrica real i podem veure una descripció de la Barcelona de l'època. És a dir, és una obra realista-naturalista. L'última de les obres d'aquesta segona etapa és La bogeria, de 1899, on hi ha un clar determinisme pel medi i per l'herència. Última etapa de les obres de Narcís Oller, podem veure que l'autor va experimentar amb noves fórmules situades entre el realisme i el modernisme. Va escriure Pilar Prim, que ens relata la lluita contra el medi del protagonista, i en ella hi podem veure molts monòlegs interiors. Fins aquí el repàs en aquesta època, basada sobretot en l'escriptura de Narcís Oller.